Aquest document és una unitat didàctica sobre funcions i gràfiques matemàtiques destinada a alumnes de tercer d'ESO, que necessita alinear la seva estructura teòrica amb l'aprenentatge visual. Exacte, i anirem directes al gra amb el primer gran repte que hem trobat. L'ordenació dels conceptes fonamentals frena l'aprenentatge progressiu en introduir notació abstracta abans de sentar la intuïció gràfica. Totalment. A veure, si ens fixem en el que passa a la secció 2, el text introdueix de cop i volta conceptes que són purament teòrics com el domini o la imatge. Sí, i ho fa amb una notació duríssima. Bueno, és que utilitza notacions de conjunts formals. Trobem allà expressions on es defineix el domini d'una funció, com els reals positius, unió amb el zero, menys... Escrit amb clau de tors, símbols d'infinit i tota la pesca. Exacte. I el problema greu d'això és que tot aquest bloc teòric succeeix abans que l'alumne hagi arribat a la secció 3, que és precisament on finalment se li ensenya a representar punts en un eix de coordenades. És a dir, que estem exigint a un jove de 14 anys, que està a tercer d'ESO, que comprengui els límits teòrics d'una funció abans de saber quin aspecte físic té aquesta funció sobre el paper. Clar, llegint el text és bastant fàcil entendre per què l'autor ho ha estructurat així. Segueix la inèrcia clàssica. La dels llibres universitaris, oi? I tant! Aquesta inèrcia on primer es defineix l'univers de treball i després ja operes. Però des d'una perspectiva de desenvolupament adolescent, això és un bloqueig immediat. Clar, és que a tercer d'ESO encara estan consolidant el pas del pensament concret al formal. Exactament. Si els llancem un concepte abstracte com l'infinit i la unió de conjunts sense donar-los una imatge visual prèvia, el que fan és tirar de memòria mecànica i la comprensió real desapareix. Llavors la solució aquí passa per invertir completament l'ordre d'aquests blocs. Cal prioritzar la comprensió visual primer. Sí, ensenyar com es dibuixen i es llegeixen les gràfiques ha de ser el punt de partida absolut i utilitzar aquestes representacions per introduir després els conceptes de domini i imatge com a conseqüències visuals. Conseqüències lògiques d'allò que ja estan veient. Per exemple, agafem la secció 3, la de representació gràfica, i la movem just després de les definicions inicials de dependència. Sí, un canvi d'ordre directe. A més, hi ha un exercici molt bo al document, aquell sobre el preu d'imprimir fotografies digitals. És el recurs perfecte per fer això que dius. Relacionar el nombre de fotos amb el preu final en euros. Això mateix. Fer que comencin a posar punts sobre una quadrícula de forma totalment empírica. Però aquí em pregunto una cosa, a veure. Si alterem l'ordre i els fem dibuixar abans d'haver definit formalment què és el domini o quines restriccions hi ha, no correm un risc pràctic? Quin risc vols dir? Bueno, que si els alumnes tenen 5 o 6 punts marcats a la quadrícula, la seva tendència natural serà agafar el regle i unir tots aquells punts formant una línia contínua per error. Ah, clar, però és que aquest impuls mecànic de connectar els punts és exactament el que busquem. Ostres, de bo? Volem que s'equivoquin. I tant que sí. Genera una oportunitat d'aprenentatge basada en la dissonància cognitiva. Volem que l'alumne traci aquesta línia contínua per error a la seva llibreta. I llavors el docent s'apropa i què fa? Doncs li planteja una pregunta molt directa sobre el seu propi dibuix. Li diu, escolta, segons aquesta línia que acabes de fer, quin seria el preu exacte de revelar 2 fotografies i mitja? Ah, quina bona jugada! L'alumne anirà a l'eix horitzontal, buscarà el 2,5, pujarà fins a la línia i trobarà un preu. Exacte, i trobarà un número. Però la lògica del món real interferirà de cop, perquè, clar, ningú va a una botiga i demana que li tallin una fotografia per la meitat per revelar-la. No té cap sentit físic. L'acció no existeix. En aquest precís instant, aquest dibuix continu es revela com una mentida. I l'alumne s'adona, per ell mateix, que la gràfica només té sentit en punts aïllats. En nombres sencers, vaja. Sí, i és just aprofitant d'aquesta revelació quan introdueixes la paraula domini. Els expliques que la funció té restriccions naturals i que aquest conjunt de valors permesos rep un nom en matemàtiques. O sigui, s'aprèn la necessitat teòrica a partir de l'error pràctic que han comès. La notació de conjunts passa de ser un codi marcià a ser una eina útil per descriure allò que acaben de descobrir. Exactament. Has d'ancorar la teoria en l'experiència. Bé, doncs passem al segon punt. L'accessibilitat del llenguatge algebraic i narratiu utilitzat en el document crea una barrera cognitiva innecessària per a un cervell adolescent. És que és un salt massa abrupte. Un cop tenen la gràfica davant, el llenguatge que fa servir l'autor per definir les propietats de les funcions resulta massa acadèmic. Totalment. Les definicions de creixement i decreixement
es presenten amb desigualtats algebraiques molt dures. Massa i tot. Diu literalment que una funció és creixent si, atenció, per a qualsevol x sub 1 menor que x sub 2 es compleix que f de x sub 1 és menor que f de x sub 2. Clar, és que jo sento això i m'espanto. Des del rigor matemàtic és una formulació inqüestionable, Però una aula amb nois de 14 anys que s'enfronten a això per primera vegada? És un mur de formigó. Falta una bastida mental prèvia. Alguna cosa que connecti la seva intuïció natural de què vol dir pujar o baixar amb el rigor asèptic d'aquesta fórmula. El problema és tractar el llenguatge matemàtic com la línia de sortida, quan ho hi ha ser la d'arribada. Perquè si ho fas així, l'alumne simplement memoritza cap a on mira el signe de més gran o més petit per aprovar l'examen, però no sap què estan fent aquests subíndexes a l'eix I. Cap ni una. I la solució aquí és ancorar les condicions algebraiques en analogies físiques i narratives quotidianes. Abans d'escriure ni una lletra a la pissarra, s'ha d'establir una premissa fundacional. Que les gràfiques es llegeixen d'esquerra a dreta. Com un llibre. Exacte. Aquesta regla dona una fletxa de direcció al temps i atorga un sentit narratiu al pas de la posició 1 a la posició 2. Mira, el que m'agrada molt d'aquesta part és l'exemple que ja té el text sobre el perfil altimètric de la volta ciclista. Podríem explotar aquesta analogia molt més. Com ho faries tu? Doncs establint que l'avanç cap a la dreta és obligatori. Posem un ciclista imaginari a l'esquerra del paper. Llavors, el creixement és, literalment, l'esforç muscular de pedalar pujant un port de muntanya. M'agrada. L'elevació augmenta a mesura que t'esforces avançant. I de la mateixa manera, el decreixement es converteix en la baixada, oi? L'esforç desapareix i caus vertiginosament. És una imatge boníssima. Soluciona la meitat del problema. Però clar, a la secció 4 entra en el concepte de continuïtat. Ho defineix dient que és contínua si es pot dibuixar sense aixecar el llapis del paper. A veure, és més assequible que la fórmula del creixement. Sí, però segueix sent una instrucció procedimental. No pela com funciona el món físic. Com ho lligaries tu amb aquesta idea narrativa? Ostres, doncs podríem comparar una funció contínua amb un trajecte en telecabina per anar a esquiar. La cabina avança per un cable fluid des del fons de la vall fins al cim. Molt bé. Un cable que no es trenca mai. I per a les funcions discontínues, el document ja té aquell cas del telèfon públic amb monedes. Ah, sí? Excel·lent aquell exemple. El preu es manté pla durant 3 minuts i al minut 3, amb un segon, pam, salta de cop al següent tram. Clar, no és un pendent suau on llisques, és pujar els esglaons d'una escala de forma abrupta. Però aquí em sorgeix un dubte com a docent. Digues. Fins a quin punt mantenim l'alumne dins d'aquesta narrativa del ciclista i el telecabina? Vull dir, el currículum ens exigeix que sàpiguen operar amb la fórmula rigorosa. Sí, claro. Com fem la transició sense que sembli que els hem explicat un conte infantil i de sobte els castiguem amb l'àlgebra dura? La clau és presentar l'àlgebra no com una nova teoria pesada, sinó com una eina d'eficiència. Un cop l'alumne ha visualitzat el ciclista, introdueixes la notació amb les f's de x com a traducció a l'idioma matemàtic. O sigui, els vens la fórmula com un estalvi de temps. Exacte. Els dius a baire. Dibuixar una bicicleta o un telecabina cada cop que descrivim una gràfica és lent i pesat. Els matemàtics van inventar una taquigrafia, un llenguatge curt. Clar, escriure el ciclista puja amb només 5 símbols, això canvia la percepció per complet. L'abstracció ja no és una norma autoritària, és una utilitat que els beneficia. I això ens porta directament al tercer punt crític de la nostra anàlisi d'avui. La transició cap a l'abstracció avançada i la simetria desaprofita l'oportunitat de connectar visualment amb els fenòmens del món real. Totalment cert. És potser la part on el text es desvia més del seu propi to. A la secció 6 s'aborden les funcions parelles o imparelles i l'aproximació pràctica s'esvaeix de cop. Sí, s'introdueixen equacions purament abstractes, com i igual a x al quadrat o x al cub, de forma totalment aïllada. S'abandona tot l'esforç anterior amb les temperatures o les bicicletes i de cop se'ls demana que comprovi la simetria agafant la funció, substituint la lletra x per un menys x entre parèntesis i vigilant el signe. És pura manipulació de signes sense context. S'ensenya el com es calcula, però s'omet completament el per què importa fer-ho. Quin sentit té el resultat a la pràctica? I el signe, elevar al quadrat per fer-ho positiu, posa la creueta a l'exercici i llestos. Però no ha après res sobre la naturalesa profunda de la geometria? Un mes després, aquest procediment mecànic s'haurà oblidat? Per tant,
El suggeriment principal aquí és precedir les fórmules algebraiques amb un exemple visual i tangible de simetria que justifiqui exactament per què necessitem fer la prova de f de menys x igual a f de x. Així és, necessitem una imatge fundacional. Per exemple, es podria utilitzar l'estructura d'un pont penjant amb un arc parabòlic que es reflecta sobre les aigües calmades d'un riu. O si busques alguna cosa en moviment, l'arc perfecte d'un llançament de bàsquet cap a la cistella, analitzat des del punt més alt. Bones imatges, sí. Però seré sincer, em costa veure la línia directa entre aquestes dues idees a l'aula. Vull dir, puc visualitzar l'arc parabòlic d'un pont i entendre que els dos costats són iguals per arquitectura. Clar. Però com connectes aquesta imatge visual estàtica amb l'operació analítica d'obrir un parèntesi i inserir un signe negatiu al costat de la x? Són dos universos molt separats per un adolescent. És una bona reflexió. I la resposta és que el vincle s'ha de construir explícitament a través de l'acció física sobre la quadrícula. El pilar central del pont coincideix amb l'eix vertical, la y. Aquesta és la posició 0, no? D'acord, ubiquem al centre de coordenades. Llavors, convidem l'alumne a fer un experiment mental. Li demanem que es col·loqui al centre i camini 3 passos cap a la dreta. Traduït a la quadrícula, x igual a 3. En aquesta posició mirem cap amunt i mesurem l'alçada del pont. 3 d'alt. Perfecte. I a continuació, tornem al pilar central, al 0, i fem l'esforç d'avançar en direcció contrària. 3 passos cap a l'esquerra. Que l'eix horitzontal seria el valor de menys 3. Exacte. X igual a menys 3. Mirem cap amunt i veiem que, evidentment, l'arc del pont també es troba a 9 metres d'alçada. Amb aquesta seqüència experimenten que el valor resultant, l'alçada de la y, és idèntic tant si caminen cap a la dreta com cap a l'esquerra. I llavors la connexió entre la posició positiva i la negativa s'estableix caminant sobre el paper. I és just aquí on encaixa la notació taquigràfica de la qual parlàvem. Clar, escrivim a la pissarra f de 3 és igual a f de menys 3. I el salt cap a l'abstracció pura arriba quan generalitzem. Com que la norma funciona per qualsevol distància, substituïm el 3 per una lletra x. La fórmula f de menys x igual a f de x deixa de ser un conjur màgic i es transforma en l'arquitectura del pont. És brillant, i jo afegiria un pas més, per consolidar-lo definitivament. Cal explicar-los que comprovar aquesta propietat és una drecera brutal per estalviar energia. Estalviar feina és música per a les orelles d'un alumne. I tant! Si sabem d'entrada que una funció compleix la simetria, només hem de calcular i dibuixar la meitat dreta, després simplement ho calquem a l'esquerra com un mirall. Si presentes l'àlgebra com un truc per evitar treball innecessari, els tens a la botalla. Connecta directament amb la seva motivació pràctica, sí? Bé, doncs crec que amb aquests 3 punts hem fet un repàs exhaustiu de les àrees de millora. Una anàlisi profunda que revela elements clars. També hem de dir que la fortalesa central d'aquest document, que la té i és molt sòlida, recau en la seva rigorositat de fons i en la selecció excel·lent d'exemples vinculats a fenòmens quotidians. Sí, el telèfon, les marees, la temperatura... L'autor domina el fons matemàtic perfectament. El repte realment rau en l'arquitectura de la presentació, en com seqüenciam aquest coneixement perquè s'ajusti cognitivament als processos d'un alumne de 14 anys. Resumint les nostres propostes, el primer eix de canvi és reordenar els blocs, posar la representació gràfica immediatament abans de la definició de domini i imatge, per aprendre de l'error empíric. El segon eix és ancorar el creixement i la continuïtat en analogies del món físic, el ciclista pujant a la muntanya o al telecabina, abans d'introduir desigualtats complexes. Fer d'algebra una eina de taquigrafia útil, exacta. I el tercer eix és presentar una imatge visual sòlida com el pont reflectit per justificar l'operació abstracta de les simetries. Donar un perquè pràctic a la manipulació de signes. Convidem, doncs, a l'autor d'aquest material a implementar aquesta reorganització estructural. Serà fantàstic tornar a rebre el document un cop revisat per veure com aquests canvis de seqüència alteren positivament la comprensió a l'aula. Sens dubte. I a tots els que ens escolteu, recordeu sempre que les bastides del món físic s'han de mantenir fermes el temps necessari per assegurar que l'abstracció s'enlairi sobre un terreny sòlid. Cada nova eina s'ha de percebre com un descobriment, no com una barrera. Ens retrobem a la propera sessió.